una delegació. I a més, avui parlam d'assetjament laboral. Les denúncies a les Balears per aquests casos han augmentat un 30% en els darrers mesos. Aquest n'és un dels afectats. Diu que l'assetjament li va provocar greus atacs de pànic. L'Associació d'Ajuda a l'Assetjament Laboral denuncia que l'anomenat mobbing és una pràctica empresarial cada vegada més utilitzada per acomiadar treballadors sense haver de pagar. La crisi ha incrementat l'assetjament laboral. En els darrers mesos, a les Balears, han augmentat un 30% els casos de mobbing a empreses, a persones a qui l'empresa volia acomiadar sense pagar-los la indemnització pertinent. Ho assegura l'associació illenca Anamib. Pensava que no moria, todo daba vueltas, no podía respirar, y me dijeron que había tenido un ataque de pánico. Luego esto se fue repitiendo hasta que empezaron a darme bajs. És un dels milers d'afectats de mòbing de les Illes, una de les categories més greus d'estrès que pot patir una persona fins al punt de posar en perill la seva vida. Un fenomen que, segons l'Associació d'Ajuda a l'Assetjament Laboral, ha crescut un 30% com a estratègia empresarial d'acomiadar sense pagar. Bueno, nosotros estamos viendo en los casos que atendemos un incremento de un 30 o más de un 30% de este tipo de casos. L'Anamib assegura que en els darrers mesos també perceben un increment dels individus amb perfil de maltractador que ocupen càrrecs de responsabilitat. Això a temps que adverteix que molts casos d'assetjament laboral es produeixen en entorns marcats per la corrupció político-empresarial. ¿Qué ocurriría con un técnico cuya labor sea la de certificar que una obra está bien hecha o que un trabajo está bien hecho, que se ve inmerso en un entorno laboral administrativo, por ejemplo, corrupto? Seria una víctima més d'una situació de mòbing. Es calcula que tot l'estat hi ha 1,3 milions de persones que pateixen assetjament a la feina.